Així doncs, si nosaltres partim de la idea que hi ha una crisi de l'esquerra, hauríem de definir què és l'esquerra. Quins són els valors als quals ens estem referint. L'esquerra ha de unir l'esperit de rebel·lió i la idea de solidaritat. Si els separem no funcionen, perquè l'esperit de rebel·lió pot ser que un nano trenqui un aparador d'una botiga, perquè està cabrejat contra el sistema. Això no va bé. Tampoc va bé el fet de solidaritat entesa com a caritat. L'esperit de rebel·lió unit amb la solidaritat són uns valors que han de definir l'esquerra. També la no violència també ha de definir l'esquerra. Després, un gran valor de l'esquerra en el passat ha sigut ser dogmàtica. I penso que aquest és un valor equivocat. El dogmatisme ha dominat la vida de l'esquerra. Cadascú tenia la seva capelleta i la defensava a mort. Tots ho han fet. Doncs l'antidogmatisme, el ser tolerant a l'escoltar els altres ha de ser un valor de l'esquerra. I un altre valor que s'ha incorporat en les últimes dècades per nassos és la defensa de la natura i el medi ambient. Avui dia, després de repassar una mica aquests valors d'igualtat, justícia social, respecte als drets polítics, econòmics i socials, treballar per la millora de la condició humana, solidaritat amb els més febles, diríem, de tot això al final quasi jo diria que avui dia queda com una certa actitud moral que després podem anar concretant, no? La idea de que l'Estat ha de tenir un paper, perquè clar, avui dia estem a la trinxera, diríem, o sigui, estem arraconats per el neoliberalisme i la dreta, no? I per tant hem de recuperar la posició, l'última que ens han tret, que és també la de l'estat del benestar, el paper de l'estat amb la societat, i diria que és la inclusió amb tots els drets. Perquè si jo crec que un perill hi ha amb la nova societat que vivim és el perill que ja la Susan George amb el llibre aquell de l'informe Lugano ja ressaltava, de que anem a una societat amb unes minories incloses amb el sistema i amb un sistema fet precisament perquè aquesta gent visqui molt bé i una gran majoria d'exclosos. Per tant, jo crec que, igual que tu has saltat uns valors molt concrets, jo diria que el valor inclusió és un valor fonamental avui dia. Jo afegiria un parell de coses que em semblen importants. Una és, i és, diguem-ne, la constatació d'un fet, no? L'esquerra és aquella que té raó 30 o 40 anys abans que la dreta. Arriba abans, perquè té un esperit, diguem-ne, dinàmic, no? L'esquerra és la primera que parla de feminisme, d'ecologisme, de pacifisme, de coses que ara, diguem-ne, la dreta la forma assumir com a part, diguem-ne, de la política que ha de desenvolupar. Aquesta seria una primera cosa. I la segona que definiria l'esquerra seria, des del meu punt de vista, que l'esquerra és progrés front a la dreta que representa uniformitat, unidireccionalitat, pensament únic. L'esquerra és plural, com s'ha explicat abans. Hi ha valors que venien de l'esquerra, que els ha assumit la dreta i els ha assumit tothom que sigui una mica civilitzat en aquest món nostre. Llavors dèieu que per part de l'esquerra, i això ha buidat a l'esquerra també, jo crec, vist des de fora i vist des de la simpatia i així, que hi ha partits d'esquerra que tenen vocació, ho porten en la seva genètica o en la seva naixença o en la seva història d'oposició. Vull dir, jo no me'ls imagino, o les passen molt canutes, quan han de manar a la policia, quan han de distribuir la pela, quan han de dir-li que no a la gent de la pancarta, i llavors no tota l'esquerra li veus la maduresa com per dir no, que no estem en l'antifranquisme, aviam. Hi ha parts de l'esquerra que jo crec que en aquest sentit no han evolucionat gaire, no estem... I després, ja últim, és que totes aquestes fornades joves que venen, jo tot aquest discurs em penso que no l'entenen, que ja els sembla un altre món, perquè quan diuen no nos representen i no sé què, fiquen aquí un totum revolutum, que a mi sí que em fa un pèl de por. El totum revolutum aquest de tots són iguals, no nos representa nadie, tots són iguals. Jo aquests discursos així del totum revolutum em fa una mica de... I quan parlem de crisi, és veritat, l'esquerra sempre ha estat en crisi des del punt de vista filosòfic, en el sentit de la necessitat de canviar, d'experimentar. Però possiblement la xerrada hauria de dir crisi
del punt de vista de debilitat política, de no saber gestionar, d'haver perdut el rumb. No? O sigui, la crisi actual és una crisi potent en el sentit de que els canvis de tot que hi ha hagut a nivell mundial a l'esquerra ens han deixat una miqueta desorientats. L'esquerra, que contemporitzava amb el sistema de dominació capitalista, té els dies comptats. Podrà ser nominalment una esquerra, però de fet no actuarà com a força de progrés. Perquè l'única esquerra que actuarà com a força de progrés és aquella que pretengui agafar i aconseguir que la gent tingui cada vegada més poder i els que en tenen en tinguin cada vegada menys. Amb això vull dir que la gent, que hi hagi països cada vegada més democràtics i les decisions polítiques i econòmiques les pugui prendre cada cop més la gent i no els que tenen el poder actualment. I això és, pel meu entendre, una mena de revolució progressiva tranquil·la. Jo crec que les propostes de les esquerres, propostes polítiques o propostes de societat i de com arribar amb ella, o sigui, de mètodes, i tot això avui dia ja no serveixen. O sigui, això ja és no hem de dir, no, és que ara la revolució l'hem de fer d'una altra manera, o és que jo crec que estem en un nou paradigma social i hem de buscar solucions noves. Per mi, els motius, diguem-ne, d'aquesta pèrdua de confiança i de frustració són bàsicament dos. Un és el fracàs històric de les esquerres i l'altre el canvi que s'ha donat amb el paradigma, diríem, de la globalització i de la societat actual. A mi el que em preocupa i em esgarrifa fins i tot és que el capitalisme en aquests moments davant seu no té un adversari. No hi ha adversari. Hi ha un, que és la seva pròpia voracitat, no? És a dir, que seria capaç, diguem-ne, d'arrossegar i d'emportar-se per davant el planeta sencer. Però no té un adversari perquè justament no hi ha una esquerra organitzada que sigui capaç de contraposar un equilibri amb aquest model de desenvolupament que planteja aquest corrent capitalista. Llavors, hi ha factors de l'esquerra que sembla que l'esquerra hagi nascut per lluitar pel que és seu, però com per la bondat, allò per la germanor, per la llibertat, etc. Però en el moment en què hi ha responsabilitats dures, de dir no, de bregar amb temes durs, difícils, com és qüestions econòmiques, qüestions policials, qüestions d'immigració, hi ha moments en què la resposta de la bondat hi és, però també és veritat que de vegades l'esquerra és això, que sembla que davant de determinats problemes té la resposta bona i humana que li és consubstancial, però que l'acció de govern de vegades implica coses més fumoses. Per tant, diguéssim d'alguna forma, l'esquerra de futur per sortir d'aquesta crisi, en allò que es plantejava per part d'alguns de fer un projecte, etc., crec que l'element de la sostenibilitat, del creixement sostenible, del tema verd és fonamental. En aquest moment no se pot entendre l'esquerra sense ecologia i no se pot entendre, del meu parer, que salvar el planeta, que solucionar els temes essencials en un programa alternativo front a la dreta, i això en aquest moment no lo està contemplant. I la segona cosa, per aquesta que he apuntat, que sempre és essencial, és plantejar-se els temes de creixement. Es pot créixer per una part, però pot créixer per l'altra. Hi ha coses innecessàries que es pot créixer perquè això pot permetre. L'esquerra tenia dos instruments clàssics de transformació i de canvi, sindicats i partits polítics. I la veritat sigui dita, perquè un altre dia, si voleu, parlant dels sindicats, com parlant dels partits polítics. No donen solució en els problemes que hi ha plantejats en aquest moment. Com ha d'anar el futur? Doncs hem de parlar, ens hem de debatre i posar en crisi, però hem d'arribar a un acord i un consens, igualtat d'oportunitats, sostenibilitat econòmica i mediambiental, serveis bàsics efectius per a tothom. Amb esmenes al sistema no farem res. O som capaços de reinventar-lo, i no estic dient de fer una revolució, perquè no som acuts, evidentment, com s'ha de fer això, però amb esmenes no farem res. O sigui, hem de ser capaços
de plantejar un nou sistema financer basat en economia, diguem-ne, real i no especulativa. Però jo crec que és això, hem passat d'una societat industrial nacional a una societat financera global, amb la qual el tema de la mà d'obra, de la falta de treball que fa falta i tot això canvia molt. La primera és que tota solució d'esquerres passa per tornar a la política el paper prioritari per sobre de l'economia. No pot ser que només es parli d'economia i que sembla que l'economia és el problema. No, el problema és la política i la política ha de controlar i ha de regular l'economia. Tota solució que vulguin fer alternativa d'esquerres ha de ser pacifista, ha de ser feminista, ha de ser inclusiva, ha de ser sostenible ecològicament, ha de ser no consumista, ha de ser global, perquè estem en una societat global i haurem de fer institucions globals, ha de ser participativa, ha de posar en valor els coneixements compartits de tots els sectors i donar molt més importància a tot això que no al tenir, i ha de promoure el creixement personal molt més que el material. S'ha de basar molt més en el creixement personal que en el consum. Si qualsevol projecte transformador de canvi social important per millorar el món ha de contenir severes restriccions a l'acumulació de poder econòmic i financer i poder mediàtic. Sense això no anem enlloc. Llavors, aquesta proposta de canvi social ha de ser radicalment, empleo la paraula altre cop, democràtica. No valen partits jeràrquics, no valen sindicats jeràrquics, amb gent que viu del sindicat i queda lluny de les fàbriques o tot el treball. Això s'ha d'acabar. Si no s'acaba això, l'esquerra no farà d'esquerra, senzillament. Si tu pretens governar un país, és segur que hi ha temes que no has de treure. Si pretens canviar el món, no tens més nassos que treure aquest tema. Perquè si no, decreixem, anem directament a allò de l'abisme, al caos, on vulgueu construir poders des de on viu la gent, on fa vida la gent, als barris, a les ciutats, a les oficines, a les empreses, en les seves associacions de tipus cultural, esportiu. Que la gent s'associï i prengui força. I els seus representants polítics, si es diuen d'esquerra i volen transformar el món, han de fer la política de tal forma que les associacions de gent normal del carrer, els de peu, prenguin poder i decideixin cada cop més. Doncs per resumir, s'ha parlat que el futur passa no per reformar el sistema, sinó per transformar-lo, i per tant cal analitzar què és el que s'ha fet malament, però també valorar què és el que s'ha fet bé, què és el que s'ha aconseguit. Llavors, com deia el Miquel, es necessita una proposta creïble que aconsegueixi la mobilització de la gent i el seu recolzament. És a dir, fer que l'esquerra torni a tenir un paper central a la societat i que el que proposi sigui, primer, que la gent se'l cregui i sigui acceptat.